Jordi Esteve. El Jordi d'Altalella, Mirgin. Hola, Jordi. Hola, bona tarda. Aquest dia és el tercer dia tast, l'últim. Com heu viscut el primer i el segon? Com ha sigut de feedback? Aquest any la sensació ha sigut d'una miqueta més de tranquil·litat. No sé si ha sigut per una organització una miqueta millor de tot l'acte, l'espai que sembla una miqueta més ampli. Pensa que nosaltres, com a Altalella, i jo particularment, porto des de la primera edició aquí, quan la fèiem a la casa, com es diu ara? Ara no sortirà. A la Catequística. És veritat, no me'n recordava, perdó, gràcies. Allà a la Catequística, i hem anat veient l'evolució, i aquest any la sensació ha sigut aquesta, d'una millor organització, no hi ha hagut tantes cues, semblava que la cosa semblava més tranquil·la, però en canvi el resultat sembla que és bo. I com ha anat a nivell d'ambient, tant divendres com dissabte? Quantes persones més o menys heu calculat que han vingut fins a l'estand d'Altalella? Mira, la veritat, normalment cada any quan acabem cada dia contem els tiquets, però per raons d'aquest cap de setmana hem tingut una mica de lío, no ho hem fet, però nosaltres, si contem a través dels tiquets, jo crec que unes 500-600 persones per dia han vingut pràcticament segur. El que explicaves, vosaltres heu estat aquí al tast des del primer dia. Com ha sigut l'evolució? Com heu vist l'evolució del tast? I si veieu que té més projecció, o ja amb el que ha crescut ja no pot créixer més? Bueno, Altalella, amb el que és el tast, està implicada des del principi. O sigui, el tast es comença a preparar ben bé quan s'acaben els Nadals. La MITE, des de l'Ajuntament, ja ens convoca a tots, comencem amb les reunions, i en mica doncs, hem anat aportant sempre alguna que altra idea, i el bo és poder fer una mica d'autocrítica i anar poder veient què és el que es pot millorar cada any. I el bo que ha sigut això, que és que cada any quan s'han dit les coses s'han intentat com a mínim millorar. I la veritat és que nosaltres com a celler estem molt contents. Vull dir, és una cosa del poble, nosaltres estem aquí a Tiana, vull dir, hem de ser-hi, no hi ha més. El divendres el pregoner va ser el xef Carles Avellán, va comentar que col·laborava amb vosaltres, un dels seus vins està firmat, un dels vostres està firmat per ell, no? El tema és que és una col·laboració des de fa ja bastant de temps, des de que fem el nostre cau d'en Genís, que és el vi que hi ha una partida, que en realitat nosaltres el cau d'en Genís és un vi, és una pansa blanca que està feta dintre d'ous de ceràmica, com bé va dir ell, i en aquests ous doncs, fermenta el vi, té un temps de criança, i el que fan ells que quan tenim el vi preparat venen i trien. A vegades és un ou sencer, a vegades és la barreja de dos ous, però trien quin vi volen, llavors és aquell el que els hi etiquetem. Però és una cosa que fem, per dir-ho així, la tria es fa conjunta, entre ells i nosaltres. I quins són els vins que heu portat aquest any? Mira, aquest any, clar, nosaltres tenim un catàleg bastant ampli, no? Estem amb 25 referències de vi, n'hem portat 8, hem portat en el catàleg de la festa el que surt és el Mirgin Reserva, que és el nostre cava, diguem-ne, d'entrada de gamma, que si tot va bé, en poc temps doncs, farem un pas endavant amb aquest cava, però ja en parlarem de tot això. Hem portat 2 blancs, una pansa blanca i un chardonnay, hem portat el PB, que és el nostre pansa blanca bàsic, i el Lanius. Hem portat 2 negres, la Garnatxa i el Parvus Syrah. Hem portat també una altra cava de lo que és el celler de les aus, que és el Maller, que és un cava elaborat amb macabeu i sense sulfurós afegit. I finalment hem portat una mica la nostra estrella, que és el Dolç Mataró, que sorprèn a moltíssima gent. I quin és el que ha tingut més, el que la gent li ha agradat més l'atenció? O quantes ampolles heu gastat més per...? Aviam, està clar que el que hem gastat més és pansa blanca, però més que res perquè la gent volia coses fresquetes i tal, però sí que és veritat que quan comença algú a provar el Dolç Mataró, comença a parlar-ne a la plaça de que hi ha vi en l'estant, llavors comença a venir la gent, m'han dit que teniu, i llavors la gent ve a provar aquell vi, i sobretot el Dolç Mataró és un dels vins que sorprèn. I quina és l'expectativa d'aquest l'últim dia?
què és el que heu preparat per avui? Bueno, nosaltres venim preparats com cada dia, o sigui, amb totes les referències preparades, totes les referències en fresc, esperant que vingui força gent i que, bueno, com cada any intentem endur-nos el menys possible cap a casa, o sigui, que tot el que es pugui consumir aquí millor, o sigui, que tota la gent que ens estigui escoltant, que estigui a casa encara amb la babeta de la migdiada, doncs que agafin, s'aixequin i que vinguin cap aquí a disfrutar d'aquest vespre, que a més fa una temperatura ideal. I a l'última pregunta, perquè la gent es faci una idea de quina és la logística que heu de fer, com teniu els vins guardats? Teniu neveres? Nosaltres tenim nevera. Nosaltres portem nevera perquè amb tantes referències seria impossible fer-ho amb gel. A part de que així controlem molt més bé la temperatura que puguem servir el producte, perquè si no amb el gel és impossible. Llavors tenim nevera, portem una nevera grossa on ens hi caben totes les referències, procurem posar proporcionalment sobre el que nosaltres creiem que es consumeix de cada producte a la nevera i és la logística nostra. El que això sí, intentem tenir tot el producte aquí per no tenir que anar a correcuita a buscar-ne al nostre magatzem, perquè seria un desastre. Seria un desastre. Us ha passat algun cop o sempre... No, algun cop l'últim dia sí que algun vi s'ha acabat, però llavors s'ha acabat, no n'hi ha més. Vull dir, quan s'acaba, és el problema. Però crec que avui no se'ns acabaran, perquè han vingut ben preparats. Perfecte, doncs moltes gràcies, Jordi, per l'entrevista i et deixem justament ara, són les 7:30, comenceu ja a obrir. Vaig cap allà a obrir ampolles. Sí, i que vagi bé l'últim dia. Moltes gràcies. A tu.